Bon dia a tots i a totes i gràcies per l'atenció en aquesta roda de premsa, que en aquest cas, com fem cada plenari municipal, convoquem pues, per tal d'explicar els punts del plenari abans de la celebració del mateix, que en aquest cas pues, estem en el plenari abans de pues, en aquest cas en el plenari del juliol, el ple ordinari del mes de juliol, i que en aquest sentit pues, hi ha diferents punts de l'ordre del dia importants a debatre, i diferents punts a l'ordre del dia importants per tal d'aprovar en aquest plenari i deixar pues per als propers mesos encarrilats i enfocats. Per una banda, bueno, en tot cas m'acompanyen el tinent d'alcaldia de Deltebre Sostenible i el portaveu del govern, respectivament. Per una banda, per enfocar aquests punts del plenari, destacaré els més importants. Per una banda, actualitzem i passem a aprovació el que seria l'actualització de l'ordenança municipal de l'escola Bressol per tal de preveure pues, en aquest cas el nou finançament que faria referència pues, de l'I2 aprovat per acord de govern de la Generalitat i per l'altra banda pues, també regularitzar els diferents serveis d'acollida, de menjador, de matrícula que van lligats a l'àmbit de l'escola Bressol. Per l'altra banda, un altre punt important d'este plenari municipal i que han passat per anteriors plenaris seria la licitació de les obres del passeig del Carrilet, la primera fase, primera etapa. Sabeu que en l'anterior roda de premsa comentàvem pues, que havíem sigut beneficiaris també per un pla de sostenibilitat turística en destí, pues, que en aquest sentit ens pues, hem congratulat de poder ser, en aquest cas, beneficiaris i executors també en la responsabilitat que pertoca d'aquest pla de sostenibilitat turística en destí, però per l'altra banda sabeu que havíem aprovat el projecte el passat 28 de desembre de lo que seria la primera fase, primera etapa del passeig del Carrilet i que ara el plenari del mes de maig vam traure a licitació. Les obres, pues, degut a que el projecte se va aprovar el 28 de desembre, ha hagut pues, tota aquesta crisi de preus, per tant, pues, demà al plenari municipal declararem deserta la licitació, perquè volem que sigui una obra pues, que tingui totes les garanties, i hem fet la revisió, en aquest cas, pues, del projecte constructiu, de forma que pues, acaba tenint un preu de licitació de 2.569.508 euros. En aquest cas, que representa pues, un increment de 120.000 euros respecte al projecte que teníem aprovat des del passat 28 de desembre. En aquest sentit, hem volgut amortiguar al màxim l'increment de la revisió de preus, que hauria pogut ser més elevada, però agafant un mètode de construcció in situ de lo que seria el passeig del Carrilet i tot el que seria el carril bicicleta i la canalització del desaigüe del préstamo, ens permet no haver de fer l'increment que pertocaria i que podem, en un mètode constructiu no prefabricat, sinó internalitzat i fer-ho in situ, pues fer només un increment d'estos 120.000 euros per tal de poder licitar aquesta obra. Per tant, el plenari d'este mes de juliol, el plenari de demà, el que anirà és la modificació del projecte i anirà el nou acord de finançament del projecte i també el que faria referència a la nova licitació del projecte que declararíem deserta i tornaríem a licitar. Per tant, este seria el segon punt important, no?, del plenari de demà i com a altres punts també tindríem un altre tema recurrent durant les últimes setmanes, pues que ha sigut un tema més d'intencionalitat política que de res, no? I que per això vam dir pues, que no recorreríem la sentència per no entrar pues, en aquests jocs polítics que no ens aporten res, que estem parlant de la sentència en relació a les dedicacions dels càrrecs electes. Per tant, un cop la sentència ha sigut ferma, tenim 10 dies pues, per a acatar, en aquest cas, la sentència, que és el que farem demà al plenari, acatar la sentència, però a banda d'acatar la sentència ja passem la nova proposta d'alcaldia d'adequació de les dedicacions dels càrrecs electes. En qualsevol cas, com ja vaig dir a l'anterior roda de premsa,
este és un tema que no qüestiona ni no parla dels sous, de les remuneracions dels càrrecs electes, més enllà pues, de la intencionalitat del boca a boca que políticament pues, intenta dirigir, tot i que públicament així no es diu, i per tant estem parlant de dedicacions. La proposta que passem pel plenari, que passarem pel plenari, acaba sent una proposta que manté totes les retribucions pràcticament com estan. No obstant, pues, s'ha d'adequar els costos que paga l'Ajuntament per Seguretat Social, que en aquest cas pues, estos costos per Seguretat Social acaben tenint pues, una repercussió negativa que no ens hagués calgut, mantenint també criteris d'anteriors governs i mantenint criteris de perquè pues, els regidors que acabaran passant a dedicació per Seguretat Social, és a dir, dedicació tal com toca, són regidors que ja es paguen els seus autònoms i que ja tenen els seus autònoms i que anaven per assistències i que, per tant, no calia per dues bandes que l'Ajuntament els pague el que ja es paguen de forma particular. Però això, pues, la sentència, l'única derivació de la sentència acaba sent esta i, per tant, el que han mirat és que l'Ajuntament no hagi de superar la partida de costos dels electes que té a hores d'ara i tot i que haurem d'absorbir aquesta seguretat social innecessària de dos regidors, s'absorbirà també en la rebaixa de les assistències de, dels pues en aquest cas, la part que pertoca dels altres regidors. I en aquest sentit, per tant, no hi haurà sobrecost per a l'Ajuntament, tot i que sí que pues, moralment és una tonteria, no? Dient-ho així, perquè al final pues, dos regidors hauran d'acabar-se pagant el règim d'autònoms i per l'altra banda l'Ajuntament els haurà d'acabar pagant la dedicació per Seguretat Social. I aquest seria el tercer punt important del plenari de demà i el quart punt del plenari de demà important és el nou concurs d'imatge de poble, que possiblement pues, és el concurs més important que ha fet l'Ajuntament de Deltebre en valor estimat de tota la seva història i que per tant pues, per explicar el nou concurs d'imatge de poble li passaria la paraula al tinent d'alcaldia de Deltebre Sostenible, a Guillem Franc. Bé, molt bé. Molt bon dia a tots i tal com ha dit l'alcalde, doncs, soc Guillem Franc Arquest, tinent d'alcalde de l'àrea del Deltebre Sostenible, regidor d'Imatge de Poble, Polítiques Ambientals i Platges. Totes les regidories que engloben aquest contracte que ara us explicaré. No? Si us fiquem en antecedents, Deltebre partís de l'anterior legislatura, quan va entrar el govern, que tenia un servei de recollida de residus que depenia del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, del COPATE, tenia un servei de neteja de platges fet propi per a través de la brigada municipal, no teníem neteja viària, teníem el que era manteniments de zones verdes molt deficitari, i etcètera, etcètera. Què vam fer llavors? L'anterior legislatura el que vam fer és vam decidir que Deltebre se mereixia un contracte, o sigui, se mereixia una prestació de serveis digna, premium, com requereix, i el que vam fer va ser treballar dur per a traure un contracte d'imatge de poble. Aquest contracte d'imatge de poble aglobava el que era recollida de residus, tractament i també neteja viària. Això per un costat, que es va adjudicar el 29 d'octubre del 2018. Després teníem, per altra banda, un altre contracte de zones verdes del nucli de Riu Mar, un altre contracte de lo que és arranjament i manteniment de zones verdes del nucli del Tebre, un altre contracte que era el de neteja i manteniment de desaigües i una altra tasca, que no era contracte, sinó que l'assumíem en mitjans propis a través de la brigada municipal, que era el que són execucions subsidiàries. No? Les execucions subsidiàries són bàsicament neteja de solars i parcel·les, que engloba tres blocs i neteja. Fet tot això, el que s'ha fet en aquest nou contracte que ha arribat al seu fi, perquè va ser un contracte que el van treure per a 4 anys, prorrogable de 2 anys, però la pròrroga no s'ha executat, el que fem és englobar tots aquests contractes en un sol lot, en un sol contracte, que ascendeix a un import molt important per al municipi del Deltebre, però merescut, que és l'import de 7.580.460 euros, i va inclòs, i és l'import de 5 anys de durada, prorrogable a 2 anys més. Aquest nou contracte el que té a grans trets és consolidar totes aquelles millores que tenia l'anterior contracte, s'engloben ja dins del contracte,
i el que farà és que serà continuar prestant aquest servei premium que li diem, i és que fem la recollida tots els dies de la setmana, recollida de les diferents fraccions, sobretot la de la resta, que és la que més problemes dona d'olors i de malestar als veïns. Continuem fent la recollida els 7 dies de la setmana de la resta, tornant en el que és l'orgànica, envasos, paper i vidre. Continuem en el servei de deixalleria de Riumar i de Deltebre, transport d'aquests diferents residus als diferents gestors autoritzats, campanyes de sensibilització, nous contenidors, etc. Això pel que fa a lo que és el contracte de recollida de residus i tractament. Pel que fa a neteja viària, continuarem prestant el servei de neteja de carrers i espais públics, ampliem noves zones que s'han urbanitzat o s'han implementat, també continuarem en la que és la neteja de tots els actes i festes celebrats, mercats convencionals de cada setmana i els mercats al carrer, sobretot en l'època d'estiu, com el de Riumar. El que fa a la neteja i manteniment de platges, continuem tenint el servei excel·lent que estem tenint. Som dels pocs pobles de tota Catalunya, m'atreveixo a dir, que fem un servei de neteja i manteniment durant l'hivern. Per tant, nosaltres volem, apostem per aquest enfocament turístic i que la gent pugui gaudir de les platges també durant l'època hivernal. A més, el que farem és reforçar la neteja de sorra de les passarel·les, tant de la part superior com de la part posterior, i tot el que és el manteniment i conservació dels diferents elements que agrupen el que és el tema de platges, no? A banda del balisament de les platges, que ja ho estàvem fent, continuarà en aquest nou contracte. Pel que fa a jardineria, que era un contracte que teníem a banda, l'englobem en aquest nou contracte, serà la jardineria de tot el que és el nucli urbà, el casc de Deltebre, casc urbà de Deltebre i nucli de Riumar, en el qual els treballs de jardineria són, com sabeu, doncs, sega, poda, reemplaçament de la vegetació morta i manteniment de lo que és vegetació ornamental. Una altra inclusió en aquest contracte és la part de desaigües. Ara actualment tenim un contracte extern en una empresa que li fa el que està fent el que és la millora, perdó, el manteniment i la neteja de desaigües. Ara el que fem és reforçar aquesta part, ja que és una part que ens dona molts de problemes, sobretot a l'època estival, on la vegetació creix en abundància i la veritat és que el control se fa molt, molt difícil. Què fem? Pues, dotem de més maquinària, de més mitjans a aquest apartat i també englobem un desaigüe molt important que ara no el teníem, que era el desaigüe del préstamo, fins que se puguin executar les obres que anteriorment ha mencionat l'alcalde. Pel que fa a neteja subsidiàries, que també és una nova inclusió al contracte, ara, com us ho he explicat abans, ho estàvem fent a través de mitjans propis, la brigada. El que farem és introduir-ho en aquest nou contracte i bàsicament se compon en el que és desbròs i neteja de parcel·les i també retirada de residus i deixalles de parcel·les del municipi. A tot això, cal dir que el que fem és conservar la flota de vehicles que tenim, una flota de vehicles que s'està amortitzant perquè només té 4 anys d'ús i de vida. A més, incrementem un nou camió de recollida de residus per anar segurs i no anar pendents de possibles averies i que ens falli algun camió en l'època, sobretot punta. I després, pues, incloure nova maquinària, més sostenible i més adaptada als diferents noves inclusions del contracte, no? Com la neteja de desaigües, les neteges subsidiàries i la jardineria, que són nous vehicles que s'hauran d'adaptar en aquest contracte. Res més per part meva, dir-vos que bueno, agrair tota la tasca que han fet tot el personal tècnic de l'Ajuntament que ha treballat en aquest nou contracte, agrair per supost a l'alcalde del Deltebre, Lluís Soler, per apostar en aquest servei premium que es mereix del Deltebre, aquest servei que durant aquests anys, 4 anys, podem donar fe que estem contents i hem tingut molt, molt poques queixes del servei. Ha sigut un servei que ha respost immediatament, servei de 24 hores, 365 dies l'any, i és un servei que la veritat és que funciona molt i molt bé, i com que funciona molt i molt bé, el que volem és continuar que funcioni molt i molt bé i que això repercutixi al benestar dels ciutadans i ciutadanes de Deltebre, als turistes que ens puguin visitar i sobretot a la butxaca, no? Que és el que toca realment, doncs, la butxaca de les persones, sense incrementar costos de finançament. Dit tot això, si teniu alguna pregunta o qüestió al respecte. El contracte
Suposo que és una licitació el contracte? És una licitació i el preu que he anunciat és preu de licitació. Aquí pot hi haure una baixa pressupost d'adjudicació, a l'hora d'adjudicació. I del tema dels regidors que passen, seran dos regidors que passen a tindre d'educació i a per l'Ajuntament? És a dir, hi ha dos regidors que passen de règim d'assistències a règim de dedicació. Una exclusiva com a tinent d'alcaldia i l'altra parcial com a regidor delegat.